Ha obert batalla, arriba a la Unió Esportiva Olot per començar una nova etapa com a futbolista, després de 6 anys a les categories inferiors de l'Almeria, club amb qui va aconseguir l'ascens a segona B. Amb 22 anys arriba per cobrir la baixa de Marc Vito i aprendre i competir amb el Zamora de la temporada passada, Pol Ballester, amb qui ja ha pogut compartir hores d'entrenament aquests dies. Bé, en Pol molt bé, des del primer dia m'ha acollit, molt bé, treballant també amb l'entrenador de porters en Pol molt bé i tot el grup de porters molt bé, els jugadors juvenils també i amb moltes ganes de seguir entrenant així com estem entrenant i a millorar. I vinc per aprendre d'ell i per a intentar jo portar el meu gran d'arena, intentar competir-li tot el que pugui més i intentar fer un molt bon grup i tirar cap endavant tots. Sí, bueno, l'objectiu és intentar jugar el màxim possible, respectar les decisions del míster, fer un bon grup, intentar millorar tot el possible i fer que el Pol millori, fer que jo millori, fer que tothom el que estiguem aquí millorem i si tots millorem anirem cap a dalt, que és l'important. Albert Batalla és alt, mesura 1,88 i s'autodefineix com un porter comunicador. Un dels seus punts forts és l'1 contra 1. És un porter que intenta comunicar molt, que intenta ajudar molt l'equip des del darrere, que intenta estar vivint el partit tot el rato i que jo crec que una de les que l'1 contra 1 és la millor versió. El jugador lleidatà ocuparà una de les places sub-23 a l'equip.